és molt desagradable, per desgràcia insurrectors d'aquests n'hi ha encara, n'hi ha per tot, i lògicament el que fan és molt de mal a l'esport, ja no és futbol en si, sinó que demostren que falta educació, que falta sembrestar i que sobretot no poden anar pel món insultant, siguin el càstig que siguin, però aquesta gent ha de ser castigada però fort. Lògicament nosaltres no podem sancionar perquè no és dins un camp de futbol, però jo crec que la justícia ha de prendre part amb això i que el comitè antiviolència ja posa fil a l'agulla de cara, però menys si entre tots són capaços d'erradicar aquesta gent.